primeres paraules han de ser necessàriament de record a totes les persones que ens han deixat en tota aquesta pandèmia i específicament aquest any les que ens han deixat la darrera setmana. La seva memòria, la de tots i de totes, estarà sempre present en tots nosaltres. Per això vull traslladar el missatge de reconeixement, el missatge de pesar, de tristesa, en nom de tota la societat valenciana. Avui comença una de les mesures d'alleujament del confinament més esperada, l'eixida de xiquets i xiquetes al carrer. Avui ha estat ja un dia amb nova alegria, amb llum al carrer, la llum que donen els xiquets i les xiquetes. Espero que hàgiu pogut disfrutar en els vostres fills, aquells que heu eixit al carrer, i heu compartit aquesta alegria de córrer i jugar en espais oberts després de setmanes a casa. Aquells que encara no ho hàgiu fet i pugueu fer-ho esta vesprada, us animo a que aprofiteu aquest magnífic dia de primavera valenciana. Però també hi ha senyals d'esperança pel que fa als resultats en l'àrea sanitària. Ho hem de prendre sempre amb tota la cautela, amb tota la prudència, enorme prudència en aquests moments, perquè encara no estem fora de la crisi. Vull destacar alguns aspectes generals que il·lustren que tot l'esforç que ha fet la societat valenciana enorme en aquests dies de confinament està donant els seus fruits. Què tal, amics i amigues de TV4? Benvinguts a un nou programa especial avançat coronavirus. Comencem una nova setmana. Aquest dilluns, en el missatge que di el president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, i la notícia dels xiquets i les xiquetes valencians al carrer que han pogut estar, recordem, pegant un passeget acompanyat sempre per un adult del seu pare, mare o tutor. Però, com bé deia ell, enorme prudència, prudència sobretot i civisme, que encara no hem eixit del perill, i aquesta mesura s'ha de complir com cal. Miguel García, molt bona vesprada. Bona vesprada. Amb aquests xiquets i xiquetes, però s'han de fer les coses bé. Encara no estem fora de perill. No significa que ara podem eixir amb els nostres xiquets per on vulguem, sinó que sempre hi ha que complir les normes que tots coneguem. Així és, i sobretot responsabilitat de que no se'n convertisca en una excusa ara que poden eixir els xiquets per a eixir els pares i reunir-nos amb els altres pares i mentre els nostres xiquets juguen, no? Que no servisca per una excusa, sinó servir simplement per a alliberar i un poquet la mentalitat del xiquet que no estigui en casa tancat tots els dies, no? Aquesta és la mesura, però que no servisca per a isguen el meu fill, queden uns amics, me queden els amics i deixem el fill jugant amb els altres amics. Clar, no. A més, no se poden utilitzar les pistes de futbol, de bàsquet. Òbviament, els parcs infantils tampoc, perquè continuen precintats. És així, com bé tu has dit, desemboirar-se. El xiquet o xiqueta pot eixir, pot agafar un patinet o uns patins, però mai ser motiu de quedada amb altres amics o amb altres adults, també. I hem vist moltes imatges aquest cap de setmana, sobretot això. I tenim imatges també, tenim imatges de Vila-real, unes imatges en alguns parcs, en la Mayoraza, en la plaça Major i també en alguns carrers de Vila-real, de xiquets i els seus pares complint amb les mesures de seguretat i ser responsables, com ahir estem veient, en els parcs precintats, el pare, el xiquet a soles, aïllats d'altres xiquets, no? Veiem que bé. Això és l'exemple del que s'ha de fer. Això és l'exemple del que s'ha de fer. Estan permeses les joguines, els patinets, qualsevol cosa, no? I, de fet, l'Ajuntament de Vila-real va repartir durant aquest diumenge, que era el primer dia d'aquesta eixida dels xiquets, màscares tant infantils com adults en diferents zones de la ciutat per facilitar aquest material de protecció als qui encara no disposaven d'ell. En el primer dia d'eixides autoritzades pel govern central, a menors de, com estem veient, de 14 anys, sempre acompanyats per un adult. Col·laboradors voluntaris de Protecció Civil i Policia Local han repartit aquestes màscares en zones de la ciutat en les quals es preveia una major presència de persones realitzant aquests passejos autoritzats d'un màxim d'una hora al dia i un quilòmetre al voltant del domicili. Segons ha explicat la regidora de Seguretat Ciutadana, Sílvia Gómez,
Aquest lliurament es va realitzar de manera puntual, va ser el primer dia d'eixides autoritzades per a la població infantil, però que la prioritat ara mateixa és realitzar a partir de tota aquesta setmana repartiment de màscares en tots els domicilis a través de correu. De fet, l'alcalde, José Benlloc, ha estat aquest passat dissabte a la fàbrica Ilaturas Temprado de Morella, que ja ens ho va dir també així a nosaltres, Miguel, per a recollir les primeres 15.000 màscares higièniques reutilitzables del tipus Doserra. L'alcalde anuncia també que al llarg d'aquesta setmana es rebran altres 35.000 i es procedirà al repartiment en els domicilis per correu. Al voltant d'uns 5.000 habitatges en els quals hi ha censats un total de 7.800 xiquets i xiquetes que siguin menors, evidentment, de 14 anys, es faran arribar màscares de grandària d'infantil i també d'adults. A la resta d'habitatges es remetran màscares de grandària adult. També és el que ens va explicar l'alcalde l'altre dia. Sí, el passat divendres, i és que està tot en marxa per a que tota la població de Vila-real tinga aquestes màscares. I com hem vist en les imatges i ho hem dit abans, la ciutat de Vila-real, els xiquets i xiquetes i els pares i mares crec que han sigut un exemple del que s'ha de fer. Hem vist altres imatges d'altres poblacions durant aquest cap de setmana per les xarxes socials, que potser no s'havia acabat de complir massa bé aquesta nova normativa, però que la gent de Vila-real, com hem vist, ho ha entès i ho estan fent molt bé. Miguel, és dilluns i arriba el moment, com sempre, de veure aquests gràfics. Anem a repassar els gràfics de la setmana passada. Veiem el primer, que és el gràfic de total d'actius de la Comunitat Valenciana. Fiquem-lo ahí, companys. Ahí el tenim, el total de casos en actius. Com sempre, la ratlla blava és els casos en actius de la Comunitat Valenciana, que veiem que ha anat de més a menys i ens hem estabilitzat al voltant de vora menys de 4.000, 3.900 i pico. Estem ara mateix en aquesta dada, ara després repassarem el d'avui. I veiem també que en Castelló és una línia també paral·lela, horitzontal. Hi ha un repuntet, però és molt xicotet. Pràcticament estem sota els 500, més o menys 600, sobre els 600. Estem en total de casos en actiu en Castelló. Veiem la tendència a la baixa de la Comunitat Valenciana, sobretot. També veiem els nous casos, com han anat evolucionant durant la setmana. En els nous casos, ahir tenim. Com han començat la setmana, pràcticament en Castelló cap, però teníem parlant de dos casos en els dos primers dies. En la Comunitat Valenciana també eren poquets. I hem anat augmentant. I sobretot en la Comunitat Valenciana veiem que hem anat cap a dalt. En aquests vora 250 casos de diumenge. No sé, és 29, crec. Un repunt important, ahir. En diumenge. Castelló sí que hem baixat, vam pujar el dissabte prou, va ser el nostre pic més alt del dissabte, però hem anat cap a baix el diumenge i crec que avui, ara després comentarem, també seguim aquesta tendència a la baixa. Tenim també el gràfic de barres de nombre de defuncions de la província de Castelló. Vam començar la setmana el dilluns passat en 144 i l'hem acabat en 177. Hem de lamentar aquesta data, però hem de dir que tampoc és la més nombrosa, que no s'ha mort tanta gent com la que se cura, que ara veurem a continuació el gràfic d'altes, que sí que veiem que la diferència entre el dilluns i el diumenge és molt superior. Veiem el gràfic d'altes, ahir el tenim, començàvem el dilluns en 494 altes i l'acabàvem el diumenge en 756. Veiem que la diferència és... És un número important que va pujant. La diferència és abismal. I per últim veiem este gràfic comparatiu on veiem que la curva d'altes en la província de Castelló supera, ara sí, d'una manera prou evident, a la corba de contagiats en actiu, que estan ara mateix en la província de Castelló. La línia verda és la que passa i la que té tendència a anar en augment. La línia blava té tendència a anar cap a baix. Sí, la línia de funcions també va en augment, però un augment molt menor. Clar, molt menor. I encara que la línia blava, després que baixarà per la línia verda, no, mira, puja cap amunt, però mai arribarà una altra vegada a passar-la. Veiem que el país que sigui una tendència paral·lela i horitzontal, i la línia verda veiem que és una tendència clarament cap amunt. Cap amunt, cap amunt. Així que, bones notícies. I hem de seguir donant notícies també, sobretot dels casos que s'han registrat avui dilluns 27 d'abril.
Tenim total de casos en actius. Bueno, diem primeres nous casos, s'han registrat 40 nous casos de en tota la comunitat valenciana, 40 nous casos per coronavirus, una espectacular, la millor, jo crec, de l'últim mes, mes i mig. A Castelló 5 nous casos, a València 24 i a Alacant 11. Per tant, en total de casos en actiu en la comunitat valenciana és de 3.901. Ha baixat, com veiem en el gràfic, i aquesta línia està per baix dels 4.000 casos. I en la província de Castelló tenim 641 casos en actiu. De lamentar, com sempre, les noves defuncions. En les últimes 24 hores s'han registrat 4 noves defuncions en tota la comunitat valenciana, un nombre que ascendeix a 1.194, el total de persones que han perdut la vida per la Covid-19. En Castelló, 178, el total, en València, 582, i en Alacant, 434, les total de defuncions. I la bona notícia són les altes, que no han registrat un número molt alt d'altes aquest dilluns, s'han quedat en 74, però sí que tant supera els nous casos com a les defuncions. Per tant, 74 noves altes en la comunitat valenciana, que el nombre total d'altes de persones que s'han curat del coronavirus en la comunitat és de 6.317. En Castelló, 777, en la província de València, 3.149 i 2.391 se l'emporta la província d'Alacant. Per tant, aquestes altes que quasi doblen el nombre de totals en actius. La gent està curant-se, podríem dir-hi. És un titular nou d'avui, que la gent està curant-se. No oblidem mai, com també hem vist a Ximo Puig, ell sempre comença les seues intervencions en recordant-se d'aquesta gent, d'aquests morts que estem patint a tot el territori, a tota la comunitat valenciana, però, òbviament, hem de quedar-nos en la bona notícia, sense oblidar l'altre, però és una notícia esperançadora, la veritat. I, a més, en aquests 40 nous contagis, les dit en tota la comunitat valenciana, sols i 5 a Castelló. O sigui que... De moment comencem bé la setmana, podem dir, en quant a dades. Vam començar bé la setmana passada i vam anar cap amunt, no? Volem veure quina és la tendència de setmana. Potser és una tendència més plana o... O tornar a repuntar, és que no sabem què passarà. Això és incert. Ja veurem. I també, qui analitza també totes aquestes dates per veure quines mesures agafen o no, com sempre, és aquesta enquesta de la Generalitat Valenciana, de la Covid-19, que ja porten 3 enquestes, i l'analitza Anna Berenguer, és la directora d'Anàlisis i Polítiques Públiques de la Generalitat Valenciana. Contamos ya con los resultados de la tercera oleada de la encuesta. Hemos analizado un total de 10.000 respuestas válidas. Llevamos ya acumuladas más de 160.000 en total, lo que demuestra una gran colaboración ciudadana en esta iniciativa impulsada por la Generalitat del Grupo de Trabajo Ciencias de Datos para la COVID-19, en la que nos estamos basando con un uso análisis sofisticado de datos para la toma de decisiones para combatir la pandemia de COVID-19. El porcentaje de la población que considera que las medidas son demasiado estrictas continúa a niveles muy bajos, en torno al 3,6, y aproximadamente la mitad de la población reclama medidas para contener la pandemia, lo que enlaza perfectamente con la situación actual en la que estamos de diseño del plan de desescalada, lo que previsiblemente vendrá acompañado de cambios en la manera que tenemos de movernos y de interactuar en el futuro. En la tercera oleada hemos incluido preguntas relacionadas con el impacto emocional del confinamiento en la ciudadanía. El 40% de los valencianos y valencianas dicen no haberse sentido en ningún momento ni deprimidos ni desanimados durante este periodo de confinamiento de las últimas semanas, lo que nosotros interpretamos como un indicador más de la extraordinaria resiliencia de la sociedad valenciana. Por otro lado, el porcentaje de ciudadanos que dicen haberse sentido deprimidos y desanimados durante este tiempo está en torno al 3,5%. Ahí están aquestes dades, que els ajuda sempre a veure com evoluciona aquesta crisi. A afrontar aquest període de desescalada, no? A veure quines mesures adoptar. No? Està bé, sí, la veritat que sí. Miguel, passem, com sempre, com cada dia, a veure aquestes recomanacions de l'Ajuntament de Vila-real, el que hem de fer i què no hem de fer en estat d'alarma. Thank you.
I ahí teníem aquestes recomanacions i mesures de l'Ajuntament de Vila-real que no ens cansem de recordar dia a dia. Doncs sí, Miguel. Si te sembla, seguim en el nostre programa perquè ja tenim a l'altra part del telèfon a la primera convidada d'avui des de l'Ajuntament de Vila-real, la seva regidora de Cultura, Rosario Royo. Què tal? Molt bona nit, Rosario. Pues bé, la veritat és que fiquem molta il·lusió, moltes ganes, i este confinament no va poder en nosaltres, sinó que anem a eixir molt més reforçats, en més creativitat i en més il·lusió, si cap. I tant, i tant. Volíem tornar a parlar amb tu perquè volem que ens expliqués el que esteu duent a terme des de l'Ajuntament, des de la Regidoria de Cultura, en companyia d'altres regidories, i aquest renaixement de Vila-real. I creiem que tenim per ahir també un concurs. I volem que ens expliquis tot això, Rosario. Bueno, pues la veritat és que gràcies a les reunions de coordinació, l'alcalde sempre ens deia que hem que treballar en mires al futur, en mires a que crear aquesta il·lusió, perquè després tot va seguir i tenim que repensar com seran les nostres relacions i què és el que està suposant aquest confinament, que ha sigut una altra forma de viure en família i també d'ocupar el nostre temps. I una de les possibilitats que va sorgir era pues, que cada un es contara com ho estava vivint. Però després vam donar la volta i vam pensar que millor de lo que estàvem vivint, però també què podíem fer, com anem a repensar la nostra ciutat i els valors que tenim i com se pot crear esa, un poc aquesta participació ciutadana. Per això és un projecte que estem, és, com sempre jo dic, nosaltres som Ajuntament de Vila-real, encara que estiguem en diferents delegacions. I des de la cultura, des de l'espai cultural, pues vam pensar en ja que tenim tants creatius, tant escriptors, poetes, poetesses, il·lustradors, pues què no de fer una un concurs, perquè a mi no m'agrada, no m'agraden els concursos. A mi m'agrada potenciar la creació, no? I per això hem fet que siga una mostra d'aquello que estan fent, tant per part de la creativitat artística, que pot ser un dibuix, pot ser una pintura, pot ser un... Le dicem que la gent fique, que plasme el que crea, el que en aquest moment, aquesta creació que ell està vivint. Després, narrativa, i que pot ser en forma de poema, pot ser en forma de relat curt. I què vam fer? Pues vam pensar que, a banda de donar possibilitat als professionals que tenim, i a muntó, i molt bons, pues que també a tota la població en general. Per això hem fet aquestes diferents categories. I què anem a fer en tot el que es presenten? Pues anem a fer unes publicacions a través d'en PDF, i així tota la ciutat ho podrà gaudir, però a banda, a totes aquelles persones que participen, farem ja en formato en paper. I els entregarem un volum pues, en les diferents categories, de forma que així podran tindre i se recull en paper físic a totes aquelles que participen, a banda de que també tindrem en la biblioteca, tindrem aquests volums i també pues, podrem tindre, pues, no sé, per alguns estaments o aquell... En fi, farem uns poquets més de manera que es puguem també repartir per aquelles persones que estiguen interessades en tindre-ho en paper, perquè no tot el món. Nosaltres pensem ja que les noves tecnologies han aplegat a tot el món i bueno, encara n'hi ha persones pues, que no poden gaudir de les noves tecnologies, per tant, el paper físic, el suport físic, és algo que no el tenim que deixar a banda. I per això hem fet totes aquestes categories i crec que anem a tindre un producte molt, molt, molt bo. Entonces, Rosario, no podem parlar de concurs, és a dir, no hi haurà ningú un guanyador clar, vull dir, no. tots seran guanyadors, no. Pràcticament, no? Sí, podem dir, no? Sí, és perquè, ja dic, és molt...
els concursos a mi sempre no m'han agradat mai. Val? A mi sempre, quan he tingut responsabilitat d'organitzar algo, sempre m'han agradat organitzar o jornades o mostres. Per què? Perquè el jurat, tu, són persones, i són persones que cada una valora segons el seu criteri. I bueno, i per què este i per què no, i a vegades és molt sutil i bueno, entonces jo preferís que siga una mostra molt general i que a ver si algú l'únic que hem ficat és que complisquen, pues és una pàgina, el tipo d'escritura de és Arial sí. 12, que és una forma, estàndard, vale? Entonces pues que siguen uns criteris mínims per a que totes les publicacions, tot el que rebem, que tinga una mateixa línia, val? Vale. La creació és un DIN A4, que és un folio, per lo tant, pot ser en pintura, pot ser llapis, pot ser boli, bueno, tampoc anem a ficar-nos, pues, i per això dic que en la creació artística és que n'hi ha tants factors que és molt difícil. I també diem que, per exemple, en l'escritura donem, o en castellà o en valencià, les persones en l'idioma que més a gust es troben, pues, i totes són totalment vàlides i serà molt enriquidor. El que sí que hem distingut, per exemple, en adults, la professional de l'amateur, perquè no és el mateix un personatges escritors i escritores que tenim de la talla de Vicent Ussó, Josep Ussó, bueno, hi ha gent que en una trajectòria, Luis Alexandre, a algú que no és que ha publicat encara res. Claro. Es que me ficaría a dir noms i no acabaria de grans professionals, però bueno, pues també a uns altres que no han tingut o no han tingut la valentia de publicar i ara tenen la possibilitat de publicar. I per això fem aquestes dues distincions i seran dos volums diferents, però que bueno, que espere que la participació siga molt bona i anime a totes les persones que estan en la seva casa, a persones que no han tingut mai esa de dir, vaig a publicar perquè m'agrada escriure, però i vaig a publicar. Bueno, pues ara tenen esa possibilitat i dir en quina àrea volem participar, si en amateur o en professional. Molt bé. I aquestes creacions dels artistes locals, a on les tenen que enviar tota la gent que ens està escoltant i fins a quan les poden enviar? Estan, es poden enviar, és en cultura@vilareal.es, aquest és el correu electrònic, i les poden enviar fins al 30 de maig. Molt bé. Val? I després les publicacions esperen fer-les el 30 de juny. Vale, o sea, que la gent té temps per a inspirar-se. Per almenys en PDF, per a que ho puguem fer algun vídeo en la part més artística que puguem fer, o ja puguem elegir alguns i invitar a que les puguen llegir, que també és algo que també podem fer, i dir, per favor, gravamos la lectura, el poema o el relat curt que has fet i el podem emitir, que això també és algo de les possibilitats que ara ens està brindant les noves tecnologies, sí. I que gràcies a TV4 pues la gent està gaudint en sa casa d'una programació estable i bueno, molta gent està revivint coses que se van fer en l'auditori que no van poder veure o que ja fa temps i ara és una possibilitat, i les tinc que dir que sí, que estan veient-lo, perquè el divendres, a pesar de que vam avisar en poquet de temps que s'anava a fer retransmitir el concert de Supramúsica en honor a Rafael Beltrán, en música de Rafael Beltrán, i el vam distribuir per les xarxes, i jo vaig cridar a l'última hora de la vesprada a una persona i dic, és que estava acabant el programa. Jo dic, bueno, pues m'alegre molt. Això és la idea, no?
Això és el que pretendíem des de l'Ajuntament de Vila-real. El que volem és que la ciutadania es senta acompanyada i que gaudisca de tota aquella programació cultural que és molt bona i moltíssima producció, la que tenim, i que puguen anar, gràcies a TV4, poder anar mirant. I de fet, ara també estem proposant a les companyies que ens puguen fer alguna programació, xicoteta programació, per tal, des de cultura, poder fer una programació estable, encara que siga d'una hora, de coses noves, i que les pugueu retransmitir per TV4. Per supost, i això és la idea, i ahí estarem, no?, per a retransmetre qualsevol cosa, per a entendre la gent també, no?, que és l'objectiu de tot això. Rosario, moltíssimes gràcies per estar ací amb nosaltres, i estarem pendents de com evoluciona aquest concurs, no anem de concurs, aquesta mostra. Sí, perquè és que dic, és que són, tenim moltíssima, molt bons creadors, i crec que a les noves promeses les podem donar una porta també oberta, i és una oportunitat de que ens expliquen com ho estan vivint, com ens podem reinventar i renaixer, no? Renaixer, i Vila-real tindrà una nova primavera. Crec que fa 4 anys, des d'Educació, se va dir la nova primavera cultural i educativa, i ara volem tindre un renaixer cultural a la ciutat de Vila-real. Doncs sí, ja ho farem tots junts. Gràcies, Rosario, per estar ahí. Una abraçada ben forta. Moltíssimes gràcies a vosaltres per acompanyar-nos i fer-nos un poquet la vespada més divertida. Gràcies, a cuidar-se, Rosario. Adéu. Un abraç. A cuidar-se, moltes gràcies. Adéu. Ahir tenim, ves pensant, Miguel, a veure en quina categoria vols participar. Només ho vaig voler, jo dic, està clar, professional. Un dia us ensenyaré els dibuixos que fa Miguel. És que ho tenia claríssim. I ho entendran. Només vaig veure l'àrea professional de dibuix i dic, ai. És que té els meus noms i cognoms. Se tindria que dir àrea Miguel García. Sí, podríem anar agarrats de la mà també en aquest curs, perquè també, en fi. Exacte. Anem a seguir en el programa d'avui, perquè no ens n'anem de Vila-real, perquè arriben més notícies. Vull dir que la ciutat continua la feina de les diferents regidories, i en aquest cas ens envien un comunicat des del Departament de Mobilitat de l'Ajuntament de Vila-real, perquè diuen que han finalitzat els treballs d'adequació i reordenació d'accessos al pàrquing provisional de l'Avinguda Cardenal Tarancón. Es tracta d'una actuació duta a terme per atendre les peticions dels veïns de la zona, tal com ha ressaltat el regidor de Mobilitat, Emilio Bion. L'objectiu és millorar la seguretat en l'encreuament entre aquesta avinguda i el carrer Benicarló, de manera que s'ha procedit a reorganitzar els accessos a l'aparcament i limitar la circulació en aquest tram del carrer Benicarló a un únic sentit. D'aquesta manera, l'entrada al pàrquing s'ha senyalitzat pel carrer Constitució i l'eixida pel carrer Benicarló amb circulació en sentit sud. Així mateix s'han senyalitzat i pintat les places per a vehicles de persones amb mobilitat reduïda situades al carrer Benicarló, dotant-les de major seguretat, ampliant la seva amplària i instal·lant topalls per a les rodes que eviten que els vehicles invadisquen la vorera. Doncs mira, ahí tenim més notícies d'aquest pàrquing. El problema de l'aparcament en Vila-real no és un problema, però això, hi ha... Poc a poc se va millorant i se van ampliant aquestes places. I sobretot el tema de la gent de mobilitat reduïda, que sempre sembla que tenen problemes, encara que jo que la gent està bastant conscienciada. Abans sí que potser era més freqüent, no?, que potser teníem un poc de pressa i aparcàvem en una zona habilitada per a la gent amb mobilitat reduïda, però jo crec que ara això, vull dir, no sé, és impensable. És impensable. Però almenys parlo personalment, i crec que n'hi ha una consciència. Encara que potser algú més escoltant i diu, ui, doncs encara n'hi ha gent que aparca on no toca, però bueno... s'anirà millorant en això també. S'anirà millorant, així és. Més coses, Miguel. Parlem d'esports, perquè, ja mos ho va... No sé si va ser la setmana passada o l'anterior. La setmana passada, crec jo. Quan vam parlar en el regió d'esports, Javier Serralbo, no ho sé, ja. És que ja hem perdut el compte, també, nosaltres. Que mos va avançar el que anem a comentar ara mateix, més o menys, però ara sí que ja és una realitat, per tant, ho anem a comentar. Des de la regió d'esports, l'Ajuntament de Vila-real està treballant per a intentar minimitzar l'impacte de la paralització d'activitats i competicions esportives en els clubs i empreses locals d'àmbit esportiu. En la línia de suport de l'economia local i especialment
a les pimes i autònoms, el departament que dirigeix el regidor Javier Seralbo gestiona diferents accions. Així, d'una banda, s'ha notificat als clubs de la ciutat la intenció de l'equip de govern d'agilitar el pagament dels patrocinis esportius i, d'altra banda, s'ha contactat amb els gimnasos que mantenen un conveni de col·laboració amb el Servei Municipal d'Esports per a garantir-los que, quan es puga reprendre l'activitat esportiva, es compensaran les classes que han hagut de suspendre's per prevenció a causa de la pandèmia del Covid-19. D'altra banda, quan dels 15 gimnasos que mantenen convenis amb el Servei Municipal d'Esports per a la realització de classes específiques, Seralbo ha contactat amb els responsables dels mateixos per comunicar-los que les classes que des del 14 de març, quan es va aprovar el decret d'estat d'alarma, han quedat suspeses, es compensaran quan puguen tornar a la normalitat. Cadascun d'aquests gimnasos oferirà 4 classes setmanals a través del sistema ReserClass per a socis del SME. El Servei Municipal d'Esports. Uh-huh. Molt bé, ahí està. Com tu dius, el regidor, Javier Seralbo, ja ens ho va comentar en una entrevista, sí. Ho va voler avançar perquè li pareixia important i, òbviament, perquè s'agilitava no aquest pagament de patrocinis per als nostres clubs esportius de la ciutat, tan important per a ells. I després el tema dels gimnasos, que quan tot es puga, pues, se reprendrà i ja han agafat mesures. Clar, que, pues, que la gent, diguem, que no hagi perdut tots aquests mesos, diguem, se compensarà d'alguna forma. El tema esportiu a Vila-real també se menja molt d'economia, per tant, és important no descuidar aquest sector en totes aquestes mesures. Sinó que ahí les tenim, mesures del Servei Municipal d'Esports. Si no parlem d'esports, anem a seguir parlant d'esports i parlem del Club Patí Vila-real, perquè ens envia un vídeo, Marta, també, per alegrar-nos un poquet a tots. Vinga. Aquest país que última etapa de confinament. Esperem que siga la recta final. Volem. O que se veja la llum ahí al final del túnel. Jo crec que ja se veu, la llum. Està ahí un poquet xicotet, però se veu. Per tant, des del Club Patí Vila-real ens envien aquest vídeo per alegrar-nos a tots un poquet. Quédate con la copla que no se te acaba el tiempo. Se acumulan para luego los besos que no se dieron. Un parón que nos sitúa, nos recuerda, nos ayuda. El valor de las personas es mayor cuando se suman. No puedo esperar menos de ti. Sé que tú esperas lo mismo de mí, lo mismo de mí. Quédate, quédate en tu casa, quédate. Quédate en tu casa y decilo, tómate un respiro. Quédate, quédate en tu casa, quédate, quédate en tu casa conmigo. Será algo más sencillo. Quédate con quien te mire como yo. Miro a mis vecinos cuando salen al balcón. Démonos la mano, lo haremos codo con codo. Sabremos compartirnos, vamos a poder con todo. No puedo esperar menos de ti. Sé que tú esperas lo mismo de mí, lo mismo de mí. Quédate, quédate en tu casa, quédate, quédate en tu casa y te sigo. Quédate,
Ja saps, Miquel, el que tens que fer? Preparar els teus patins esta setmana. Mala cosa ja que fer. Desbuscar-los, saborear els temps. Ara, sí cas, colzer, rodilleres i tot. Sí que en tinc, el que passa que, claro, prepara els teus patins, però per esta setmana no, diu que ja queda menys, no per esta setmana. No, però tu vas preparant-los ja, busca-los ja esta setmana, vale, pa tindreu a punt, claro. Bueno, seguim parlant d'esports i anem a veure, no? Com hem parlat en diversos clubs esportius i també en diversos professionals del món de l'esport durant aquests programes especials d'abans del coronavirus. I volíem parlar també, teníem ja ganes de parlar amb ell, és Rubén Solera, campió de Busu Kung Fu, però, bueno, monitor de Tai Chi, moltes coses. Rubén, què tal? Bona nit, com estem? Ei, bona nit, com esteu? Molt bé, Rubén. Bueno, conta'ns un poquet, com estàs passant tu aquests dies? Buah, pues a veure, lo primer de tot, n'hi ha que complir lo que el govern mos diu. Pues estar en casa, pues yo me quedo en casa. Ahí está. I bueno, pues adaptamos al teletreball, experimentar en les noves tecnologies, aprenent a muntó, compartint aquesta informació i fer que els demés pues aprenguen en mi també i en les noves idees i en el nou programa que estic oferint pels entrenaments en casa. I bueno, com ja sabeu i com mos passa a tots, no? Jo he tingut que fer el cese d'activitat perquè no podem entrenar dins de lo que és el local o el gimnàs. Claro, claro. I bueno, pues el Kung Fu, pues el Wushu se mos adapta a tots. I pues jo me quedo en casa en el programa que fem en directe, pues mos adaptem. Molt bé. Clar, és que no ens queda altra, Rubén. I com s'han adaptat també els teus alumnes a aquest confinament? Manteniu contacte? Feu ahir classes online? Contamos. Com sí, va la pues, cosa? Sí, a veure, lo primer de tot, sí, mantenim contacte perquè utilitzem la tecnologia del WhatsApp, tenim els grups i per ahir estem en contacte. Després utilitzem l'Skype per a fer una reunió setmanal en la qual pues, uns que connecten i altres que no connecten perquè me siguis en el grup i bueno, ahí fem la reunió en directe. Però després el desarrollo de lo que és l'activitat la fem a través de la plataforma de YouTube. Fem en directes. I jo, que soc una persona, bueno, ja me coneixeu, soc una persona que a mi pues, m'agrada col·laborar en tot el món i bueno, dic les coses conforme les pense i faig les coses així. Pues, jo vaig obrir el canal i dic, pues mira, qui vulga que participi en les classes de Kung Fu en casa, de Wushu en casa, qui vulga que participi en les classes de meditació i de Tai Chi, i ale, tot obert. I bueno, per lo menos també me sent que així pues, col·labore també en la humanitat de les persones, no? Que necessitem realment una estructura i una programació diària per a aquesta situació del tema del confinament. Que guai, això està molt bé, o sea, que és obert a tot el món, no? Tot el món, claro, tot el món pot veure't i pot seguir-te. Això també està genial, Rubén. I així, no? A lo millor, quan s'acabi això, pues, a lo millor li han entrat un poquet les ganes de continuar. Esperem que sí, perquè nosaltres ja tenim ganes de veure-nos, però a veure, tot això també ha generat un aport social, no? Tenim ganes, nosaltres som persones d'abraçar-nos, nosaltres som persones d'estimar a la gent, d'agarrar-nos les mans, de besar-nos. Clar, aquesta situació pues, és una miqueta complicada, no? Però bueno, intentem, mitjançant la tecnologia i el programa i el directe en casa, intentar animar a la gent a que puga participar en el programa, s'estructure, tinga una... Nosaltres som... Les arts marcials són molt disciplinades. Entonces, pues, nosaltres intentem seguir la mateixa disciplina, la mateixa programació que quan acudim al centre, a l'escola de Kung Fu, a entrenar, pues lo mateix des de casa. Intentar mantindre la rutina, no? Diguem-ho així, no? per a que no mos afecte tant aquesta situació del confinament. Clar. I bueno, i està clar que n'hi ha a lo millor una part més específica a l'hora d'explicar les classes per a la gent que sap Kung Fu, però la gent que no sap Kung Fu o no sap masses xineses també pot practicar perquè el calentament és un estàndard, ho he adaptat a una pràctica molt estandarditzada i pot fer-lo tot el món que vulgui. Clar, perquè notes que se connecta molta gent a aquests directes, gent que potser no són alumnes teus, i pel que siga, pues, els ha picat el cuquet i diuen vaig a provar a veure Rubén què fa avui. Sí, a vegades n'hi ha entre 50 i 60 persones connectades al moment, jo en tinc aproximadament unes 50 connexions, però no són totes perquè n'hi ha diferents grups d'estudiants. Però sí que és veritat que després les previsualitzacions, perquè se queda penjat en el canal i convides a la gent a que puga participar i a lo millor ho fan una altra hora, sí que és veritat que n'hi tenen entre 300 i 400 visualitzacions.
Està guai, això, sí. I tu tens grup de xiquets també, o de joves que vulguin aprendre aquestes tècniques també, Rubén, o no? Sí, tenim grup de xicotets de a partir de 3 anyets, que com el meu xiquet, com Zau, sí. Que ja sabeu, sí. Que ve a participar a les classes. I, bueno, de moment, la veritat és que a aquestes edats pues, els costa més tindre una rutina. És més complicat que treballar en els adolescents. I això que en els adolescents pues, és una miqueta també complicat, no? Sí, perquè, sí. Bueno, tots hem passat d'aquesta edat. Sí. I és l'agobio, no?, d'aquesta situació, pues, de a lo millor tampoc tindre una adaptació de l'espai, perquè a lo millor pues, la casa no és molt gran o el que siga. Però, bueno, ells són els meus héroes perquè la veritat és que fiquen de la seva part, s'esforcen a muntó, jo estic a muntó agraït en ells i la veritat és que són un amor de persones tots i els pares pues, tenen una maneta molt gran a que tinguin aquesta actitud d'apoyar-los, no? A que continuen en l'exercici físic. A més, molt important i ho recomano perquè n'hi ha que tindre el sistema immunològic, hem de tindre-lo actiu. Mm-hmm. I això com se fa? Pues se fa en la meditació, se fa en l'esport, tant en la part física com en la part mental. I això sempre ho dic, n'hi ha que menjar bé i n'hi ha que fer esport. Ahí está. Mm-hmm. I has parlat dos vegades, Rubén, de la meditació. Com d'important és en estos temps que estem vivint, pues, de confinament, que hem tingut que canviar rutines, pràcticament l'estil de vida que portàvem abans, com d'important és realitzar aquests exercicis de meditació? I pues, què ens pots aconsellar? N'hi ha un dicho chino que es diu que la ment mou l'energia i l'energia mou el cos. Sabem que la part mental és la part més important del ser humà. La part mental, la part espiritual, vull explicar i vull recalcar. Si jo, per exemple, me trobo en una situació de molt d'agobio i me centro en mi mateix, me'n vaig a la meva habitació, me tranquil·lice, faig unes respiracions, me sossego, i dic, a veure, per exemple, jo per mi, a veure, Rubén, tu puedes, venga, això és una situació, que això passarà, jo puc, tinc molta gent que me vol, me faig com una rehabilitació a mi mateix i me puja l'autoestima, això ho faig jo mentalment. Uh-huh. Pues la meditació és molt important per a animar-nos a nosaltres mateixos. Després està la meditació, el que jo ensenyo a través del canal, que és una meditació, diguem, per a tomar, agarrar consciència de nosaltres mateixos. Uh-huh. Entonces, ahí pues, els pensaments es comencen a funcionar, es comencen a treballar, la respiració molt important per a calmar la ment i el cos, i això el que fa és donar-li una importància de reactivació total als nostres òrgans vitals i a aquests pensaments de frustració que tenim. Diguem que és com si ordenarem tots els pensaments que tenim dins del cap i ens ordenarem des de dins cap a fora per estar en una situació més tolerant a aquesta situació del confinament. Molt important, pues, pues sí. La meditació. I quant de temps, més o menys, Rubén, per tindre una idea? Estaria bé meditar, a lo millor, al dia? Quants minutets? 5 minutets, 10? No ho sé. Per lo menos, dedicar mitja hora al dia a nosaltres mateixos. Mitja hora, 30 minutets. Bueno, ara pot ser més fàcil, no? Ara que estem en casa, que no tenim el ritme de vida estressant que teníem hasta fa mes i mig, no? Pot ser més fàcil dedicar esta mitja horeta a cadascú de nosaltres en casa. Això té una miqueta de trampa, perquè, a veure, antes portàvem un estrès diferent a l'estrès que tenim ara. Ara portem estrès. Portem estrès que genera una ansietat. Per què? Perquè estem dins de casa. Sí. No podem eixir, tenim la tecnologia per a contactar en les persones, en els abuelos, en els pares, el que siga. Però no podem eixir de casa. Bé, la situació que hi ha, la por social que està manifestant-se en totes les persones, això també genera un estrès important. Però, sobretot, l'estrès del treball que teníem antes era un estrès actiu. Un estrès actiu, què vol dir? És un estrès que, bueno, tu estàs fent una utilitat d'un esforç
mental i físic, perquè vas al treball i en el treball pues, te mous, depenent del treball que tinguis, pues, estàs a l'ordenador si eres un gestor o el que siga, però tens un tracte a nivell social, tal, tal. Ara, l'estrès que n'hi ha des de dins de casa, no podis dir, és diferent. Per això, ara, el que tindríem que fer és més que mai és dedicar-nos 30 minutets a reinicialitzar la nostra ment o el nostre cos des de la meditació. Molt bé. Bueno, pues animar la gent que pues sí, a casa. Jo crec que jo també crec que començaré ahí. Claro. Entonces, Rubén, mos podem ficar així una musiqueta relaxant i respirem i ja està, no? Per a saber sí, bé el que tenim que fer. Els meus consells són que tinguem consciència del nostre entorn. És a dir, jo vaig adaptar-me. Això són 5 minutets, m'adapte sí. L'habitació. Me fico una miqueta d'incienso, me fico una veleta, o me fico una lampareta en una llum molt càlida, tanco una miqueta les finestres per a que no entre llum. O sigui, jo m'ho adapte a mi, perquè això és el meu moment i això és la meva dedicació a mi. Entonces, jo tinc que tindre el meu entorn una miqueta càlid. Claro. Me fico la musiqueta, me fico una veleta, me fico un incienso. Però això no ho faig consecutivament tots els dies. Me referís a, per exemple, estic veient la televisió, me fico incienso, no. Sinó, és ese moment per a reactivar-nos. Entonces, nosaltres el que fem és una memòria a través dels sentits. La memòria a través dels sentits, per exemple, és el meu, la meva caïra de meditació o el meu silló de meditació. El meu entorn, la oloreta de l'incienso, això són memòria activa. I això el que fa és entrar en el trance d'aquesta meditació, d'aquests 15 minutets o mitja hora. Molt bé, doncs pues mira, ahí estan, aquests consellets. Hem pres nota. Sí. Bueno, Rubén, pues moltíssimes gràcies per estar així amb nosaltres i molts ànims en aquest canal de YouTube. I esperem que la gent participe, no?, activament, com ho està fent. Moltíssimes gràcies a vosaltres i qualsevol coseta, ja sabeu que estem ahí en actiu i que tot el món està convidat a que puga experimentar i provar a veure què tal podem col·laborar també des d'ací a casa des de més. Clar que sí. I tant. Gràcies, Rubén. Un abraç. Vinga, a vosaltres. Adéu, a cuidar-se. Adéu. T'agrada, això de la meditació? A mi sí. De fet, jo ja estava visualitzant el meu lloc de meditar. Ah, sí? Perquè ja he dit una cadira, el sofà... Sí, sí. El llit valdrà també. Ui, però m'adormiré. Ui, el llit no, però perquè no serà mitja hora, serà 2 hores i mitja. No, però està molt bé. Parlarem més vegades amb Rubén perquè es doni consellets i també per veure, el que passa és que no ens quedava més temps perquè, clar, ell també que viatja, no?, per tot el món, diverses competicions. Sí, també ho havia pensat, però no ens quedava més temps. Clar, no teníem més temps a veure com s'havia també adaptat perquè m'imagino que també s'han suspès moltes... I la molt que ja anava cap a Xina, també, i tot això, claro. Perquè està el focus ahí. Claro, un altre dia parlarem amb ell a veure com va tot això. Però s'havien quedat sense temps, Rubén, però tenim ixa conversa pendent. Avancem en el programa, Miguel. Seguim i anem cap a Onda, perquè des de l'Ajuntament del Consistori han fet un vídeo molt bonic des de tota Onda, d'aixòs carrers buits que hi ha ara, també hi ha imatges de festes, recordant les festes de l'any passat, per animar-nos i per a donar-nos ànims, no? de que tornarem a estar així. Anem cap a Onda. Escuchar murmullo por nuestras plazas, sentir los olores de la primavera, inundar de alegría las avenidas y las calles de nuestro municipio. Encontrar de nuevo la generosidad de nuestra gente y la calidez de nuestros negocios. Disfrutar viendo a los niños y niñas jugando en nuestros parques. Hacer deporte. Entrenar. Competir. Y apoyar a nuestros equipos. Volverá a nuestro día a día. Porque somos un pueblo ejemplar. Un pueblo unido. Pronto saldremos. Saldremos más fuertes. Saldremos a redescubrir cada rincón de nuestro pueblo. Saldremos a pasear por nuestros parques. Saldremos a disfrutar de la naturaleza. Saldremos a hacer deporte con nuestros amigos y amigas. Saldremos
saldremos a disfrutar de nuestras fiestas, de nuestras tradiciones. Saldremos a bailar bajo la luz de la luna, a visitar a nuestra gente y abrazar a quienes más queremos. A disfrutar de nuestros productos, de la gastronomía, del sabor de esa buena compañía. Estamos aislados hoy para que cuando nos volvamos a juntar no falte nadie. Gracias por quedarte en casa, Marta. Gracias qué por quedarte en casa. Muy chulo, ¿eh? Qué bonito, la verdad. Ahí es emocional, ¿no? Cuando dicen tota onda en esta fira d'onda, sobre todo en Esbous, en el encierro, que está de escarafalls de gom a gom. Wow. I, claro, pues, després en el contrast, no? Dels carrers buits, de les places buides, dels parques sense ningú, del camp de futbol sense jugar ningú també. No sé, és, és el contrast, no? De l'any passat a estos mesos. En res, que no, en res. Que no és que tant, en escassos mesos, claro, esperem que, que la pròxima fira no poder gaudir-la com que sí, que sí. Lo que hem vist ara. Esperem, ja veurem què passa. No molt anem d'onda, Miguel, perquè tenim comunicats que ens arriben des de l'Ajuntament parlant de l'IBI. I llegim, els veïns d'Onda es veuran beneficiats per la baixada de l'IBI en 2020, ja que s'ha reduït el tipus de gravament al 0,68% per a 2020, la quota més baixa de la història del municipi, i el govern municipal contempla continuar baixant-la al 0,65% per a 2021 i al 0,61% per al 2022. En total, una rebaixa del 15% durant aquesta legislatura, tal i com es va comprometre l'equip de govern que lidera l'alcaldessa Carmina Ballester. A més, els ondenses que instal·len energia solar en els seus habitatges també poden beneficiar-se d'una bonificació del 20% i fins del 90% per a famílies nombroses, segons el nombre de fills. D'altra banda, l'Ajuntament ja ha procedit a la devolució de les activitats culturals no celebrades per la crisi del coronavirus, com és el cas de les obres de teatre programades, l'Escoleta de Pasqua, l'Escola de Teatre o les activitats formatives municipals. Així ja s'ha iniciat els tràmits per a retornar les taxes de les activitats municipals que han sigut suspeses a 757 veïns i veïnes d'Onda. Ahí està, rebaixa de l'IBI també, que ja estan tornant les taxes aquestes. Els ajuntaments estan ficant-se sí, al dia. Sí, estan ficant-se al dia i les piles, no? Però està molt bé, està molt bé, no? Sobretot esta baixa de l'IBI, baixa de l'IBI, imagina't, i començar a retornar les taxes d'activitat suspès, evidentment, no? Si ha suspès una activitat, pues, no té sentit. Se tornen els diners. Està I lo de l'IBI, sens dubte, també és pues, una bona notícia pues sí, per a les butxaques dels veïns i veïnes d'Onda. Sí, la veritat que sí. Ahí està. I seguim en Onda, perquè des de la Creu Roja d'Onda, sobretot, bueno, més concretament, Merche, que és una voluntària de Creu Roja, ens explica com hi ha que ficar-se una mascarilla de les mascarilles que s'està repartint en la localitat d'Onda. Escoltem a Merche. Hola, soy Merche, soy voluntaria de Creu Roja y voy a explicar cómo utilizar las mascarillas solidarias que está repartiendo el Ayuntamiento de Onda. Como veréis, van en una bolsa de plástico, la sacamos de la bolsita y lleva tres filtros y una mascarilla. Para poder utilizar la mascarilla por primera vez hay que limpiarla con un paño con un producto desinfectante. Los filtros se pueden lavar a 40 grados, no se puede centrifugar. Cuando el filtro empieza a deteriorarse, pues cambiarlo por otro filtro. Las mascarillas no se planchan, ¿vale? Ahora os voy a explicar el sistema para meter el filtro dentro. Abrimos la mascarilla por la apertura que tiene, mirad. Luego introducimos el filtro dentro, ¿vale? Lo ponemos hacia adentro a tope. ¿Vale? Estiramos un poco, nos ponemos la mascarilla en las orejas y estiramos. Ya tenemos la mascarilla. Esperemos que esté todos bien, quedaros en casa y muchas gracias. Doncs moltes gràcies, Maribel. I tant. Merche de Creu Roja. És important saber com te tens que ficar la mascareta. La veritat, sí, perquè jo hem vist per ahí coses que n'hi ha gent que la porta així. I com la tens que, també ha explicat molt bé Merche, com la tens que després
llevar, ¿no? De alguna manera, que uh-huh. se te que llevar de una manera específica, como ya he explicat, i no se te que planxar, eh? No, bueno, això m'ha cridat l'atenció. Per això tonteria, però dius... Sí, però, claro, clar, clar, no, perquè no en casa ho pots pensar, dius... Ai, bueno, vaig a planxar-la, que està un poc claro. Arruada. Ala, i ara es caga. No se planxen les no. les si mascaretes. Arruga, està arruga, no passa res. No anem a veure així l'estètica ara mateix. No, doncs no. Miguel, seguim en el nostre sí. programa perquè ens envien més vídeos, uh-huh. més vídeos d'estos que ens agraden. En este cas, de... també un vídeo molt bonic, perquè és una poesia. Sí. Ja veuràs per què. I ens l'envien des de l'Associació Flamenca Andalusa de la nostra ciutat de Vila-real. Bueno, aquest mes d'abril pues, era molt important per a ells. I pues, bueno, han volgut, entre altres coses, fer aquest vídeo. Miren. La tormenta. Se amansen los caminos. Y seamos sobrevivientes. De un naufragio colectivo. Con el corazón lloroso. Y el destino bendecido. Nos sentiremos dichosos. Tan solo por estar vivos. Y le daremos un abrazo. Primer desconocido. Y alabaremos la suerte. De conservar un amigo. Entonces recordaremos. Todo aquello que perdimos. De una vez aprenderemos. Todo lo que no aprendimos. Y no tendremos envidia. Y todos habrán sufrido. Tendremos desidia. Seremos más compasivos. Valdrá más lo que es de todo. Jamás conseguido. Seremos más generosos. Y mucho más comprometidos. Entenderemos lo frágil. ¿Qué significa estar vivos? Sudaremos empatía. Por quién está y quién se ha ido. Y al viejo se le echará de menos. Que pedía un euro en el mercado. Que no supimos su nombre. Y siempre estuvo a tu lado. Y quizás el viejo pobre... Era tu Dios disfrazado. Nunca preguntaste el nombre. Porque estabas apurado. Y todo será un milagro. Y todo será un legado. Y se respetará la vida. La vida que hemos ganado. Cuando la tormenta pase... Te pido, Dios... apenado. Que nos devuelvas mejor. Como nos habías soñado. Ahí tenemos este poema espectacular, Marta, la verdad que fica la pell de gallina. ¿Eh? Qué bonic. Y la participació de tots els membres, bueno, també havien vist a l'alcalde, també a Diego, participant, o sigui que molt bonic. Mm. Un mes d'abril molt important per a aquesta associació, Miguel, i bueno, tenim a l'altra part del telèfon a la seva presidenta, la presidenta de l'Associació Cultural Andalusa de Vila-real, Maribel Córdoba. Què tal, Maribel, com estàs? Buenos días, estupendamente, gracias. Cuéntanos, a ver, un mes de abril que no hemos podido celebrar la feria como siempre estamos acostumbrados, pero bueno, habéis hecho muchas cositas. No lo hemos podido celebrar, claro. Pero bueno, aquí en nuestras casas hemos hecho un poquito la fiesta. Todos en casa hicimos nuestra pequeña feria y lo celebramos también. El día 3 hicimos nuestra feria, cada uno en casa, con nuestro alumbrado, con nuestra con nuestros vestidos, con nuestra... con nuestra cuerda, cortando muy la bien. Cuerda, como que se daba a inaugurar la feria. Muy bien. En fin, sí, lo hicimos tal cual, sí. Bueno, una pena, ¿no, Maribel? Porque estamos esperando el año, ¿no?, para que venga esta fiesta y, pues bueno, no, este año tenemos que tener un poco de paciencia. Pues una pena, pues sí, como tú bien dices, es una pena muy grande porque nosotros realmente esto lo tenemos muy arraigado, claro. ¿Verdad? Mm-hmm. Trabajamos para esto, para cuando llega nuestra feria, nuestra romería, y hemos estado todos muy... hasta que ya nos dijeron del ayuntamiento que ya no, aunque lo sabíamos ya no. Claro. Pero sí, muchísima pena. Pero, a ver, ¿cómo te explico? Lo teníamos todo organizado. Teníamos quien venía, teníamos ya el cartel puesto. Claro, los grupos y todo, ¿no? Todo el grupo que claro, venía. Claro. Con mucho contacto que tenemos con el ayuntamiento en sí, ellos ya sabían lo que iba a venir, lo que no iba a venir, lo que íbamos a hacer. Venían un grupo que ya también, Talía, que es el que a nosotros nos ayuda a hacer todas estas cosas, el que nos... la carpa, todo estaba organizado desde quien iba a hacer de comer hasta quien iba a cantar, todo, claro. Estaba todo organizado, y bueno, y nos hemos quedado un poco así, porque... Despagados, ¿eh? Muy despagados. Claro. Es que para nosotros eso
es muy, muy, muy. No, no, es lo más. Es lo más. Pero, claro. Sí, ya también lo aplazamos por las comuniones, que también hubo comuniones, en fin, que no ha habido manera. Pero bueno. Bueno, veremos qué pasa. Y los grupos, Maribel, por ejemplo, que siempre van y os amenizan las veladas, ¿se ha cancelado por completo? A lo mejor estáis en contacto a ver si se puede hacer o pueden venir en otras fechas, aunque no se celebre la Feria de Abril, pero se celebra pues a lo mejor una noche flamenca o algo así. No sé si habéis pensado diversas posibilidades. Hemos pensado, hablamos con Talía y ya a Talía ya le dijimos que teníamos que suspenderlo porque, claro, nosotros los contratos con el grupo que venía de Andalucía, ¿vale? Había que cancelarlo porque también estuvimos dentro de los plazos para no perder ni dinero, ni Talía, ni nosotros, ni nadie. Todo se ha aplazado todo, ¿vale? Está cancelado, porque está cancelado, pero aplazado. Entonces, nosotros estamos pensando, claro, estamos dándole vuelta a que cuando todo se acabe, sí podemos hacer algo. Que esto es, hablando desde junta entre nosotros, que todavía no está, pero en pensamiento está en aplazar un algo. Tenemos claro que la feria es imposible. Muy bien. Pero bueno, la gente de la asociación tendrá ganas, ¿no?, de fiestas, tendrá ganas de pasarlo bien, aunque no sea la feria, pero algo alternativo, ¿no?, a final de año, tal vez, si ya se puede salir o se puede hacer vida normal, entre comillas. Sí. Sí que lo haremos, sí. Claro. No nos vamos a estar quietos, ¿no? Claro. ¿Por qué? Porque estamos deseando que nos den... Mira, ya se acabó hasta aquí, ojalá, por la salud, porque esta enfermedad ha sido muy chunga, muy mala para todo el mundo. Sí, pero está claro que como humanos, como personas, como que queremos disfrutar la vida, que es lo que nos vamos a llevar en clave en todo esto, en que la vida hay que disfrutarla al máximo, las miniaturas, las cositas insignificantes. Y nosotros, en el momento que nos digan ya, la vamos a liar, La van a liar, y tanto. Hay que decirlo así, Maribel, la vamos a liar, eso es así, eso está clarísimo. La vamos a liar, Maribel, hemos visto también por el Facebook que hay ahora en marcha un concurso para los más pequeños de dibujo, ¿puede ser alguna cosa así? ¿Qué habéis organizado? Sí, hemos querido porque hicimos también para los mayores, para los adultos, hicimos un vídeo, pero era un poema en sí, ¿vale? Ya hicimos un poema y desde nosotros dijimos, bueno, vamos a darle faena a los pequeñitos que hagan, ¿vale? Entonces van a hacer un dibujo, se van a exponer, también se va a subir a Facebook, a redes sociales, para que los pequeños desde casa estén haciendo. Pero también os digo de que antes de la feria, desde la asociación también se están haciendo cositas, ¿vale? También en el grupo principal que tenemos todos dijimos de que, oye, como tenemos tiempo, ¿por qué no hacemos, no sé, flores de papel o hacemos hacemos algo creativo para nuestra feria? Si se hace bien y si no, para romería. Y si no, pues para cuando la hagamos. Entonces, digamos que lo hemos enfocado también a como como un recordatorio a los días que estuvimos, no sé, un algo para que la alegría no nos corte el punto nada ni nadie. Trabajamos desde casa también cositas, cada uno con lo que tenía, unos con papel, otros con cartón, otros están haciendo. Y eso se expondrá al finalizar todo este confinamiento que tenemos. Aparte de los nenes, que es lo que me has preguntado, que me voy por la rama, lo de los nenes, que sí, están haciendo. Y bueno, sí, desde casa se está haciendo cositas, desde la asociación también. ¿Los niños cómo se lo han tomado, Maribel, los niños de la asociación y las niñas? Pues mira, yo hablando con las madres, no hace mucho hablaba con las mamás específicamente de dos, pero hablo en general. Los niños tienen, una rutina. Ellos se levantan, y el ratito de hacer para la asociación también lo tienen, ¿eh? Ah, mira qué bien. Muy bien. Sí, es decir, te hablo de hace 4 o 5 días, hablaba con una mamá de dos nenes y ella decía, los niños se levantan, desayunan, hacemos deberes, después... Y decíamos, por favor, las flores, lo que... Sí, ahora están con los dibujos. Ya por grupo me han mandado dos niños. Mira lo que ya he hecho, mira lo que ya hemos hecho. Entonces están ahí, a ver, ¿sabes? Y sí, están haciendo, lo llevan. Pues ya ves cómo lo llevan, Angélico. Sí, está claro. Además, ahí salieron un ratito también. Es verdad, sí. Y bien, sí.
Muy bien. Y a ver, en junio, ¿no? ¿Qué pasa? Si no me equivoco, es cuando hacéis la romería, ¿no, Maribel? A principios de junio, más o menos, ¿es? El día 14 era. ¿O sería? No sería, ¿no? Porque eso también está anulado también. Claro. Uh-huh. También porque también para romería, pues claro, lleva un grupito que también todos los años esto ha venido de Sevilla, sí. ¿Vale? Son tres o cuatro chicos que vienen cantando con nosotros en el camino, pues ellos tampoco se les ha podido confirmar nada. Ya, tampoco. Qué pena con bonito que es el pues camino. El camino, sí. Pues sí, una cuando pena hemos grande. Ido a grabar para hacer el reportaje para... Sí. Para la TV4, pues es muy bonito, la verdad, a mí me gusta. Chulo. ¿Y bueno, tampoco se va a poder hacer? Pues una pena, Maribel, pero bueno, seguimos en contacto y esperemos muy pronto, como tú dices, liarla. A lo grande. La vamos a liar y gorda. Eso está clarísimo, sí, Maribel. Sí, sí, pero bueno, que desde la asociación nosotros estamos en contacto todos, lo llevamos de aquella manera, las actividades se han anulado porque en principio decíamos se recuperan ahora, pero al final, claro, no se puede recuperar tanta hora. Claro, claro. Porque esto no tenemos fecha, no tenemos... Esto está todo en el aire. Claro. Ojalá, y Dios lo quiera de verdad, de que esto se acabe, va para largo, y que cumplamos como estamos cumpliendo, estando en casa, para que tengamos un octubre, un noviembre o un diciembre, pero bien. Es decir, exento de los peligros. Entonces sí que haríamos algo, y haremos algo, por supuesto. En público, para todos. Ahí está. Muy bien. Pues nosotros también estaremos sí, ahí. Sí, estamos y tanto, estaremos pues ahí muy también. Bien. Muchísimas gracias. Gracias, Maribel. Un saludo. Gracias a ustedes. A cuidarse. Y gracias por acordaros de nosotros. Y que estamos ahí para lo que necesitéis y queréis, ahí estamos. Gracias, un abrazo, Maribel, un abrazo a todos. Un abrazo muy fuerte y cuidaros. Igualmente. Un abrazo. Hasta luego, Maribel. Adiós. La van a liar, eso queda claro. Es la venda de show, ¿eh? Sí. Y están esperando ahí si es para liarla, pero es normal, claro. O sea, todo el año esperan para pa abril, ¿no? Y para esta fira, para abril, para pa June, después de esta romería tan espectacular. Pues sí, a veces deja carpa, ¿no? ¿Te recuerdas, Miguel, que les habían hecho la pasada, era la primera? Sí, correcto. La pasada, es que, no sé, el ambiente es chulísimo, tanto en abril como en la romería de June, el día 14, en teoría, digo Maribel Canavaser. Bueno, Borem, ¿qué pasa? Pero bueno, desde el Facebook fiquen mogollo de vídeos, como el poema que hem vist, en la reina infantil y la reina también s'havien fet un vídeo tallant la cinteta, com que inauguraven la fira d'abril, els membres ballaven sevillanes, o sigui que... Exacte, així estan, és. Estan animats dins de lo que cap, però bueno, molt pront la liarem. Vinga. Ahí está. Vinga, anem cap a la UGI, perquè el Servei d'Esports de la Universitat Jaume I de Castelló ha posat en marxa la nova campanya Consells Saludables UGI, que té com a objectiu la difusió de videoconsells relacionats amb la salut per part de professionals de diferents àmbits, com ara la psicologia, la nutrició, l'entrenament o la fisioteràpia, sempre des d'una vessant de l'activitat física i de l'esport. Amb motiu del confinament per la Covid-19, el Servei d'Esports pretén fer arribar a la comunitat universitària i el públic en general els coneixements d'aquests professionals relacionats directament o indirectament amb l'esport a través d'una sèrie de vídeos que es difondran a la web i a les xarxes socials de la Universitat Jaume I i del Servei d'Esports. Concretament, els vídeos abordaran temes de nutrició, com ara els aliments que cal incloure a la llista de la compra, què menjar entre hores, com menjar de manera més saludable o recomanacions per a la neteja de la compra, entre altres aspectes. Consells saludables de la UGI. Això sempre va molt bé. Sí. Així és que a través de la web, molt bé, sí, a través de la web i xarxes socials de la Universitat Jaume I podran trobar aquests vídeos en moltíssims consells, Miquel. I de la UGI anem cap a Nules. Sí, anem cap a Nules perquè ens arriben més missatges i en aquest cas des de un col·lectiu molt important, hem de dir, des de les ames de casa. Així perquè no els hem d'oblidar i la seva presidenta llança un missatge a tota l'associació i a tots els veïns i veïnes. Hola a tots. Os mando este vídeo de parte de la Asociación de Amas de Casa, tanto por mi parte como parte de la Junta, para daros mucho ánimo y esperanza. Vamos a tratar de ser optimistas para poder salir adelante. Tenemos que quedarnos en casa, por el bien de todos, ya que tendremos tiempo de rehacer nuestras actividades. Seguro que lo celebraremos, ya que queda menos... ánimo. Aprovecho para decir que debido a las circunstancias del coronavirus no vamos a poder terminar las actividades de este curso, pero tranquilas, que cuando nos incorporemos trataremos de pasarlo lo mejor posible.
Así que un beso para todas y adelante. Clar que sí, un beset per a totes les ames de casa. Clar que no hem pogut acabar el curs com cal, les activitats normal que sempre tenen pendents, però bueno, és el que hi ha, és el que hi ha. Segur que els ha fet molta il·lusió aquest missatge a totes. Segur que sí, segur que sí. Però mos quedem en nules. Sí, mos quedem en nules perquè tenim més coses, com bé diem, els ajuntaments no paren, i ja vam parlar l'altre dia dels mosquits, que sempre en aquestes dades s'intensifiquen els tractaments en les diferents poblacions i tota, no?, la província de Castelló, per evitar pues és que els mosquits pues ja saben el que passa quan ve l'estiu. Així és que des de l'Ajuntament de Nules s'envien este comunicat perquè diu que les persones amb segona residència en la zona marítima de Nules podran desplaçar-se per a fer tractaments de neteja i manteniment de piscines o depòsits d'acumulació d'aigua a efectes de controlar la proliferació de mosquits. De fet, l'Ajuntament de Nules ha sol·licitat autorització a la subdelegació del govern a Castelló, la qual ha donat el seu vistiplau sempre que s'acredite amb un justificant o declaració responsable el motiu del desplaçament davant les autoritats que ho puguen requerir, que siga per un període de temps imprescindible per a fer les tasques permeses i es realitze de manera individual. Així doncs, l'Ajuntament facilitarà a les persones interessades un model acreditatiu individual de necessitat de desplaçament personal per motius de tractament contra mosquits que haurà de ser emplenat i que podrà descarregar-se des de les xarxes socials institucionals de l'Ajuntament o bé es podrà sol·licitar cridant al número de telèfon 964-670001 de dilluns a divendres en horari de 9 a 2 per a que s'envie per correu electrònic o també es podrà agafar físicament en les dependències de la policia local. Els mosquits, òbviament, els mosquits. Té que estar justificat i això és la forma en la que vostès poden tindre eixa acreditació, no?, que els permet, per si es para la policia local o la policia nacional, de dir, me'n vaig a la meva segona residència, al Maset, a fer neteja pues, per a evitar els mosquits. Més mosquits, que, des sí, de luego, sí, sí. És un mal de cap gordo que tenim en els dichosos mosquits. Sí, ara que ve l'estiu, és que ve l'estiu i ja pensant que tampoc vindrien els mosquits, pues, també han vingut els mosquits, eh? Sí, no, de tot. No. Poquet, però bueno, és el que hi ha. Doncs estem acostumats als mosquits ja. Doncs sí, vinga, anem a Betxí. A veure un vídeo molt xulo, no?, de veïns i veïnes de Betxí pel món. Pues sí, mira, podríem dir això, perquè n'hi ha molts betxinencs i betxinenques, com bé ha dit Miguel, pel món, en altres ciutats, i d'alguna forma pues, han volgut estar al costat dels seus veïns i veïnes i per això han fet este vídeo. Betxinencs i betxinenques, sóc Marta i des de Birmingham, Anglaterra, us dic everything will be fine. Sóc Xavi des de Londres i res, sols volia dir-vos que everything is gonna be alright. Adeu, un abraç. Hello, em dic Cristina i visc a Manchester, Anglaterra. Sols volia dir-vos que ho esteu fent molt bé i que ja queda poc. Un beset molt gran. I serem un sol cor quan ens tornem a abraçar. Serem una rosa feta de paper, corrent de mamà sempre secretament, amb una consigna d'amor i combat. Quan arribi l'hora estarem preparats i llançarem mil crits ressonant entre valls, incendiant la vida amb un foc coral. I serem un sol cor quan ens tornem a abraçar. Milà, Itàlia, ànima tot el poble. Bona nit, veïnens. Des d'ací, des de Rússia, en Moscú, espero que estigueu tots bé, us desitjo molta força i das Britània. I serem un sol cor quan ens tornem a abraçar. Des de Hollywood, en Estats Units, molt d'ànim per a tots. Tot anirà bé. Buenas, des de Berkeley, a Califòrnia, on també estem confinats des de fa 5 setmanes, pues envíe molta força, molts ànims i tot anirà bé.
Molde amor y molta fuerza desde Puerto Nariño, Amazonas, Colombia. Tota anirà bé. Hola, molts ànims des de Múnich, Alemanya. Tot anirà bé. Des de Leipzig, Alemanya, us enviem molts ànims. Tot anirà bé. Tot anirà bé, i tant que tot anirà bé. Miguel, quin vídeo més bonic, eh? Sí, la quantitat de vetxinencs i vetxinenques, no? Que n'hi ha descampats pel sí, món, sí, eh? Sí, sí, la veritat que sí. Molt xulo, molt xulo. Ahí està. Tot anirà bé. Es quedem en aquest missatge. Mm-hmm. Bueno, al principi del programa, Marta, hem comentat aquesta imatge, no?, curiosa d'ahir, els xiquets en els pares pels carrers de Vila-real i totes les mesures que des de l'Ajuntament també s'ha adoptat. I volíem parlar de veure quin balanç s'ha fet d'aquest dia i què millor que ens ho conte el cap de la policia local de Vila-real, José Ramón Nieto. ¿Qué tal? Buenas noches, José Ramón, ¿cómo estamos? Hola, buenas noches, muy bien. Aquí ya estamos un día más con el tema del estado de alarma. Pues sí. Y con las novedades que se aprobaron en el último Real Decreto. Uh-huh. José Ramón, cuéntanos cómo ha ido. ¿Ha sido la gente responsable aquí en Vila-real o os ha llegado alguna incidencia a resaltar? Sí, bueno, no, ha sido la gente responsable. Uh-huh. Es decir, a partir de las 9 de la mañana, ayer además coincidió que podían salir los menores de 14 años un domingo, ¿verdad? Un domingo es cuando los padres tampoco no están trabajando, es un día que además hacía sol y llamaba a salir toda la gente a la calle. Y hay que destacar que además coincidió junto con la Policía Civil de Voluntariado, junto con Policía Local, también se estuvieron repartiendo lo que son mascarillas para menores. Entonces hay que decir que sí que se empezó a partir de las 11 y media, cuando empezó a haber gente, sobre todo en las plazas, la Plaza Mario Arta, la Plaza Labrador, la Panderola. Siempre es importante recordar de que sí que detectamos la gente era consciente, la gente mayor, hay que tener en cuenta que los niños se encontraban con sus amigos y sus amigas. Uh-huh. Lo primero que quieren es acercarse, jugar con ellos y darse un abrazo. Uh-huh. Entonces, los padres son importantísimos y hay que recordar que en este caso detectamos de que sí que había dos padres, el padre y la madre, que iban con dos menores. Uh-huh. Entonces, hay que recordar que en este caso un padre o la madre puede ir hasta con tres menores, pero no en ese caso. Luego mantener también la distancia de hasta un kilómetro, que si cogemos sabéis que hay programas en el móvil que podemos ver que un kilómetro aquí en Villarreal es mucho, sí. Hay muchísimo para poder caminar y pasear. Y luego importante también que, aunque se vaya a la zona de parques, la zona de juegos infantiles están cerrados, están encintados con cinta de policía local. Se puede estar alrededor del parque, pero no acceder ahí ni tampoco en las zonas deportivas. Uh-huh. Entonces, sí que es verdad que ha sido el primer día y aquí en Villarreal ha pasado sin novedad, aunque hayamos visto imágenes de las grandes ciudades, como ha podido ser Valencia, ha sido Barcelona, en zonas que ha habido aglomeraciones, pero también han sido sitios muy muy concretos, porque hemos estado hablando con compañeros de Policía Local de Valencia, esta mañana hemos estado haciendo una videoconferencia con las principales ciudades de la comunidad, junto con la consellera, y se ha visto que donde ha pasado ha sido en Valencia, en Alicante, en zonas de playa también, importantes, pero han sido zonas muy concretas y se va a habilitar las medidas posibles de vigilancia para que no vuelva a ocurrir. Claro, porque en un principio, el primer día, pues me imagino que no, pero claro, si veis que los padres y los niños no cumplen con estas normas, también se pueden interponer multas en este caso. Sí, así es. Hace muy poco también hemos enviado a todos los policías. Es decir, nosotros, todo lo que estamos haciendo en Villarreal, estamos en coordinación con Policía Nacional. Uh-huh. Nosotros en este momento, lo que es funcionalmente, estamos dependiendo el día a día
de la delegación de gobierno, y se publicó también una guía de buenas prácticas. Se ha publicado en el Ministerio de Sanidad una guía de buenas prácticas que hace las recomendaciones de cómo hay que ir, cómo hay que pasear, y por supuesto hay que partir de que, como esto es nuevo, se puso en marcha ayer, estamos informando a los padres, estamos recomendando, y se puede dar el caso, no hubo ninguna sanción ayer en el caso de los padres con menores. Bien. Pero por supuesto, si se da el caso de que se observa de que son reincidentes o que no hacen caso a las recomendaciones que se hacen desde policía local, habría que proceder a hacer una denuncia de la ley orgánica, que estamos hablando de que partimos de un mínimo de 601 euros, mínimo la denuncia. Hay una denuncia más pequeña, que es el romper una cinta, es decir, una cinta de estas que precinta un juego infantil, también es sancionable. Pero tenemos que mentalizar, es decir, han estado 40 días los menores, los niños en casa sin salir, tienen ganas de salir, y yo creo que junto con los padres, junto con la policía y las recomendaciones que se hacen a través de las redes sociales, a través de prensa, yo creo que vamos a conseguir, porque se trata de convivir, respetar las normas, porque por supuesto hay muchísima gente que la respeta, pero si un pequeño número no la respeta y reincide, pues por supuesto que se va a proceder a lo que es la sanción, siempre al mayor de edad, por supuesto. Claro, bueno, entender, ¿no?, que era el primer día, y a lo mejor, claro, pues, cuando es novedad, José Ramón, ya sabemos en este confinamiento que cuando surgen novedades siempre surgen muchísimas dudas. Entonces, claro, ¿no?, supongo que desde la policía, pues eso, primer día a lo mejor es un poco manga por ejemplo, ancha, nos llamaban ayer. Bueno, tenemos en cuenta que esto es un poco el preaviso también del próximo fin de semana, cuando se vuelva a ampliar las medidas de poder salir a hacer deporte, como han anunciado, ¿no?, desde el Estado. Entonces, sí que es verdad de que todo lo nuevo, en este caso, nosotros, a nuestros policías, todos tenemos también niños, la gran mayoría, y incidimos en que todos tienen ganas de salir. Y bueno, yo creo que se está consiguiendo. O sea, la gente es consciente, sabemos que ya son muchos días, y esperemos que cuando ya 10, si ya acaba el estado de alarma, que yo creo, aún así, aunque salgamos a la calle, vamos a tener y concienciar a la gente de las medidas. Por eso es importante ayer el tema de reparto de las mascarillas a los más pequeños. Muchos jóvenes ya, los pequeños y padres, ya salían de más con mascarilla, y eso es un poco de tomar medidas para evitar contagios. Hay que recordar que hay muchos menores que conviven con sus padres y a la vez están con abuelos. Es decir, hay gente mayor que conviven con los hijos porque no viven con ellos, porque los cuidan. Entonces, los mismos niños son transmisores y hay que evitar el contacto directo con otros menores, que luego pueda llevar ese problema a dentro de casa, dentro de la familia. Claro, porque ¿cuáles han sido las mayores dudas de este domingo? Y a lo mejor la policía local de Villarreal ha tenido que recordar. Sí, en este caso se nos preguntaba en el tema de juguetes. Claro que que los niños pueden jugar. Lo que no se permite es decir, cuando pasa, el hecho de poder hablar con los amigos. Cuando se cuentan dos amigos, pues las recomendaciones son que se podrán parar a hablar, saludarse, pero siempre mantener un mínimo de distancia. Nos ha pasado llamarnos vecinos diciendo de que estaban jugando con una pelota. Estaba el padre y el hijo jugando con una pelota. Cuando estamos hablando de juguetes juguetes, patinetes que puedan sacar todos los niños, siempre que jueguen individualmente el niño con el padre, no hay ningún problema. ¿Qué ocurre? Sí que es verdad que hay juguetes que invitan. Es decir, una pelota de fútbol, te vas a una zona de parque, de zona verde, y hay un grupo de amigos, lo primero que van a querer todos jugar. Entonces, eso realmente habría que evitarlo. Claro. Para evitar de que los mismos amigos vengan corriendo. Pero sí que es verdad que nos han preguntado, bueno, incluso también es curioso, ¿no?, nos llamaron de que había iglesias que estaban haciendo misa. Oiga, las misas se pueden seguir haciendo. Es decir, las misas este domingo había misas, la gente puede ir a misa, manteniendo siempre la distancia de seguridad, y es una de las cosas que se reconoce desde la hora de un principio. Y luego también se nos siguen planteando dudas, sobre todo en el tema de las zonas privadas de zonas comunes, es decir, comunidades de vecinos que tienen su zona privativa. Antes lo teníamos, hicimos consultas a la delegación y lo ponía muy claro, de que había que respetar las normas. En este Real Decreto te habla de espacios públicos, y entonces, ¿qué ocurre? Pues si no se respetan las normas, si nos llaman, pues la policía local irá allí, intentará contactar con el, en este caso, con el presidente de la comunidad, diciendo que el presidente de la comunidad es el responsable de que se cumplan las normas. Entonces, es un poco lo que está pasando. Pero tengo que decir que sí que es verdad, pensábamos que saldría la gente en masa, aquí en Villarreal ha sido normal, los han ido paseando. A primera hora no salió nadie, salió entre las 11:30 y la 1, cuando más gente había, y luego también entre las 4 y las 6:30, 7, es también cuando se vio bastante gente pasear, salir.
Muy bien, pues José Ramón, muchas gracias por estas novedades. Estaremos pendientes de a ver cómo evoluciona este estado de alarma en los próximos días. Uh-huh. Muy bien, pues muchísimas gracias a vosotros, que nos sirve también para que la gente, todos nuestros vecinos de Villarreal, estén informados del día a día. Muchas gracias a vosotros. Gracias, José Ramón. Un abrazo. Hasta luego. Hasta luego. Pues ahí tenien, uh-huh. Está que Villarreal la gent, con el vist també a principi en aquestes imatges, també de moment uh-huh. està sent responsable, sí. No? Mantenint aquestes distàncies uh-huh. de seguretat, sempre hi ha millor en algun cas puntual. Clar, que i n'hi ha dubtes, també. Sí, ja, perquè hi ha és normal, no? Perquè és els primers dies d'això, ha sigut. Però bueno, per això està la policia local, no? Exacte. Per resoldre'ls, i de moment, clar, sempre s'avisa, però a Dinieto, que si veuen que algú incompleix les normes d'una forma continuada, pues que... No van avisar contínuament. Claro, no van avisar contínuament. Avisem una vegada. Multaran. Ja va passar això a principi del 14 de març, que pareix que sí que fa any i mig, però va ser fa un mes i mig. Sí. El 14 de març, ja el primer dia d'estat d'alarma, tampoc se va multar a ningú. La policia local se va, i la nacional també, se van dedicar simplement a informar. Mm-hmm. Vostè no pot anar per així, ha de quedar-se en casa, mm-hmm. però sense multar a ningú. I ja, a partir del dilluns ja van començar les sancions. Claro. Mm-hmm. No van avisar tots els dies. Claro. Mm-hmm. Correcte. Esperem que no n'hi hagin sancions d'aquest tipus i estarem pendents, perquè igual també a partir del pròxim 2 de maig ja veurem què passa. Estarem pendents, la gent pot eixir a fer esport, no? De forma individual, òbviament. Individual, segur. Ens imaginem que serà, claro. Però ja veurem què passa ahir. Miguel, ens hem quedat sense temps. Vull ja, així que finalitzem el nostre programa, com sempre, recordant aquestes llavors, no?, que fan les entitats socials de la nostra ciutat, la Fundació Caixa Rural. El que pot fer és portar-los la compra a casa. Com? A través de www.vilatenda.com, amb vixes cistelles, amb els productes necessaris de primera necessitat, i en un termini de 3-5 dies la reben a les seues cases sense ningú problema. I també, com sempre, les nostres amigues de la Congregació de Filles de Maria Immaculada, les Puríssimeres, que ens recorden i també volen ajudar a les més vulnerables, com? De molt fàcil, no? Fer la compra i portar-la a casa, simplement també poder anar a la farmàcia per qualsevol dels vostres medicaments habituals, si no podeu anar, o si sou una persona de risc. O simplement una cosa molt interessant i molt xula, que és un ratet de parlar amb tu per telèfon, el ratet que vull, que és el ratet que te faig falta. I ens recorde, com sempre, llevar-nos les mans amb aigua i sabó, no eixir de casa, almenys que siga per extrema necessitat, o guardar les distàncies amb la resta de persones, almenys un metre, i que no cunda el pànico, Marta, que eixirem i que tot anirà bé, segur que sí. Pues sí. Tot anirà bé. Estem ben, com diem, la llum al final del túnel, eh? I res, estarem pendent. Dilluns s'ha acabat ja pràcticament el dia, uh-huh. així que demà, Miguel, pues, tornarem en moltes més coses, en més convidats, en noves dades, i esperem que aquests 40 nous casos en tota la comunitat valenciana, pues, demà, pues, més o menys que es mantinim el mateix o encara sí, menys. Si a veure si ho podem aconseguir. Seria una bona notícia. Pues sí, seria molt bona notícia. Gràcies a tots per estar ahí. Ens veiem demà. Que passem molt bona nit. Fins demà. Adéu.